Sí, el motiu de la roda de premsa és, com sabeu, anar desgranant quin és el nostre programa i quines són les nostres propostes bàsiques per a les eleccions europees. I demanem el vot per al bloc que està integrat, com sabeu, en la coalició per Europa, perquè pensem que en aquests moments necessitem un model d'economia útil, un model d'economia basat en un nou paradigma, un model d'economia en el qual quede enrere aquest model de destrucció del territori i aquest model d'economia, en definitiva, especulativa, per una economia útil, una economia que estigui al costat de les persones, al costat dels autònoms, al costat de les xicotetes empreses que són els verdaders pilars de l'economia. Això és important i aquesta sèrie de decisions se prenen també al Parlament Europeu. El 70% de les lleis dels estats emanen de directives europees i, per tant, tindre un grup com el bloc al Parlament Europeu serà garantia de que aquestes directives europees potenciaran, per exemple, el xicotet comerç front a les grans superfícies, el suport als autònoms, a les xicotetes empreses, a les empreses familiars que, com repetit, són la base de l'economia, front a les ajudes a les grans empreses que a les primeres de canvi en les crisis ja sabeu que el que fan és un ERE i anar lliurant-se de personal. Per tant, aquesta és la garantia, per això demanem el vot al bloc, perquè serem la garantia de que apostarem en la Unió Europea per una economia útil, al costat de les persones, dels professionals, dels autònoms, de les xicotetes empreses, i acabarem d'una vegada per totes en aquesta economia especulativa que ens ha dut a la crisi que en aquests moments i a la col·lapse mundial estem patint. Gràcies. Val?